Nosaltres hem dit en moltes ocasions que faríem tot el possible, tot el que estigués en les nostres mans, perquè el CIE no tornés a obrir, no només perquè és una exigència que prové dels drets humans i de les persones que porten anys treballant, perquè no reobri, sinó també per una qüestió que té a veure amb la nostra sobirania, com la nostra sobirania com a ciutat i com a país. Estem investits no només de la legitimitat que ens dona la llei per actuar en aquest sentit, sinó també la legitimitat que ens dona políticament aquest mandat, que prové no només de l'Ajuntament, sinó també del mandat del Parlament de Catalunya.